Declarem la guerra a la fam. Així acaba el manifest que va inspirar la Fundació de Mans Unides fa 60 anys, difós per un grup de dones d'acció catòlica decidides a lluitar per la igualtat, els drets i la dignitat. Volem fer enguany un homenatge a aquestes dones i al seu coratge, que avui ens segueixen inspirant. I un homenatge, també, a totes les dones. Les que pateixen, les que sofreixen desigualtat i marginació, les víctimes de la violència i les que lluiten pel futur. Dones fortes que, cada dia, treballen impulsades pel desig d'acabar amb la fam i la pobresa. Per elles alcem la veu, per la seva dignitat, pels seus drets. Per la dignitat i els drets de tots. Avui, encara els avenços cap a la igualtat són més que evidents. La dona segueix patint discriminació, violència, exclusió. Al món hi ha aliments per tots, no obstant això. En els últims anys, la fam augmenta. Ens ho diu la FAO. 821 milions de persones pateixen fam. La fam condiciona la vida present i futura de milions de persones. Més de 19 milions de nens neixen actualment amb baix pes per la desnutrició de les seves mares. Gairebé la meitat de les dones embarassades als països en desenvolupament tenen anèmia. Aquesta és una de les principals causes de mort durant el part. L'accés a l'alimentació és un dret humà, fonamental i una prioritat des de fa 60 anys en els projectes de Mans Unides. La discriminació de la dona comença a l'escola. Cada any d'estudi i formació és per a la dona un pas endavant en el camí de la igualtat. A Mans Unides treballem perquè nens i nenes tinguin les mateixes oportunitats d'accés a tots els nivells educatius. Però també recolzem projectes d'alfabetització i capacitació de dones adultes. En augmentar la seva formació, augmenten també els seus recursos i oportunitats i, amb això, els dels seus fills. Encara que la dona té un paper clau en la millora de l'estat de la salut de les famílies i les comunitats, l'accés a l'atenció sanitària en igualtat de condicions per a homes i dones és encara una assignatura pendent a molts països del món. Per això recolzem nombrosos projectes en aquest camp. Centres de salut, campanyes de vacunació, formació i foment d'hàbits saludables. A molts països del món, les dones són les veritables responsables de tirar endavant la família. Són una peça fonamental en el desenvolupament de les seves comunitats. En Mans Unides promovem iniciatives que afavoreixen la participació de les dones en la presa de decisions i impulsem cooperatives d'àmbit local que ofereixin oportunitats i estabilitat a famílies i comunitats. Encara, en molts llocs del món, la dona no té els mateixos drets que l'home. És víctima de la discriminació, els maltractaments, la violència. Les dones i nenes segueixen sent majoria entre la població més pobra, exclosa i vulnerable. Mans Unides treballa a prop d'aquestes dones per transmetre a la nostra societat les iniciatives, els projectes, el treball i l'esperit creatiu i de lluita de les dones que contribueixen al desenvolupament i a la transformació de les seves famílies i comunitats. Al segle XXI, a l'ONG de l'Església Catòlica d'Espanya per al Desenvolupament, seguim treballant al costat de les persones més vulnerables amb el mateix esperit i força de les nostres fundadores. Creiem en la igualtat i la dignitat de les persones. I tu? Col·labora amb Mans Unides.